la misericordia del Signore. Pels seus mèrits i per les seves pregàries, concediu-nos ara i sempre la gràcia de la vostra protecció. Beneïu aquest home que hem preparat, perquè els qui en siguin ungits experimentin la vostra protecció en el cos i en l'esperit i siguin desligats dels seus dolors i malalties. Preguem, germans, Déu Pare Omnipotent, i demanem-li que beneixi i santifiqui aquest crisma, a fi que la seva unció penetri interiorment tots els qui ens han ungit externament i els faci participants de la redempció divina. I convertits en temples de la vida presència, exalt arreu el perfum d'una vida innocent i santa. De uns germans nostres que celebren les noces de la gent i les noces d'or. Els que celebren també mossèn Josep Oriol, Garreta i Torné. El pare Antonio Rossi Pizzuti, Margarita. Mossèn Josep Serrano i Vidal. I finalment, mossèn Pere Ribó Gil.
Está muy bien, está muy bien.